Tutorial per obrir i gestionar un perfil a la plataforma de participació de Palau-Solità i Plegamans, participa.palauplegamans.cat. Participa.palauplegamans.cat és la plataforma digital de participació del municipi. En aquesta plataforma hi trobaràs tots els processos participatius que engega l'Ajuntament. Enquestes, participar en trobades, accedir a les audiències públiques, etc. Per poder-hi participar, és necessari crear-se un perfil. Carrega la pàgina participa.palauplegamans.cat en un navegador i clica sobre Registra't per donar-te d'alta a la plataforma. Entra el teu nom, un àlies, el teu correu electrònic i una contrasenya que has d'introduir per duplicat. Accepta els termes del servei i decideix si vols rebre un butlletí ocasional amb informació rellevant. En acabat, prem el botó Registra't. En poca estona rebràs un correu electrònic a la bústia que hagis informat, on et demanarà que confirmis el teu compte. Un cop confirmat ja estaràs donat d'alta a la plataforma. Ara ja hi pots participar i actuar, comentant propostes, contactant amb altres integrants de la plataforma. Selecciona l'opció al meu compte per poder configurar-te una foto d'avatar. Un cop pujada, prem sobre el botó Actualitzar compte. Un cop registrat, per poder donar suport a una de les propostes d'un procés participatiu que requereix estar empadronat o empadronada al municipi, és necessari generar una autorització del padró municipal. Prem sobre el botó Autoritzar padró municipal. Escull el tipus de document amb el qual constes el padró. Escriu el número del document i selecciona el dia, mes i any del teu naixement. Prem Enviar. Si tot és correcte, ja estàs validat al padró municipal i ja pots donar suport a les propostes que prefereixis. També pots generar la petició d'autorització utilitzant el menú del compte d'usuari. Allà esculls l'opció El meu compte. En acabat, esculls l'opció Autoritzacions del menú esquerre i prem sobre la fletxa. Aquest procediment permet participar dels processos que requereixen estar empadronada al municipi. Ja podràs participar dins la plataforma. Et donem la benvinguda a participa.palauplegamans.cat.